Em sento fort. Ningú pot amb mi. I sabeu per què? Perquè tinc el poder del paper. La seva textura, la seva finura, la seva higiene. Ah, ho veig tot clar. Amb el paper puc vèncer qui sigui. Tinc el paper, tinc el poder! Ja està, és una parida, eh? Ah, ja ho entenc. Ja sé per què serveix el paper. No havia caigut, que tonto. Amb el paper, et pots fer una mascareta. Però no... No, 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 no funciona bé. Però no sé per què va, tanta tonteria amb això del paper. Vinc del curro, arribo aquí i no hi ha ni Déu. Ni pels passadissos ni pels locals. Sembla que la gent té por, no? Bé, por a comprar rotllos de paper de cul de manera industrial, no. Por a fer compres com si s'acabés el món, no. Però la gent té por. Potser perquè s'està creant molt alarmisme. A veure, no estic dient que el coronavirus sigui una cosa... A veure, és una cosa sèria. Ha mort molta gent, estan morint, ens estem infectant. Però bueno, que... Si seguim les normatives que dicta el govern, doncs segurament anirà millor i ens el carregarem aquest virus, que és una merdeta, és una boleta verda aquí, de res. La Xina ja va molt millor, no?, al Wuhan. I és això, que per la meva part, com ja vaig dir, jo no em quedo a casa. Vull dir, a veure, sí que m'hi quedaré, aniré del curro, al banc, a passejar el gos, si el tingués, però si em donen l'opció de venir aquí, m'escapo. Perquè es veia que el grup segueix evolucionant, que el grup segueix progressant dins de les nostres limitades possibilitats. Així que, doncs com estic dient, mentre em deixin, jo vindré aquí a portar novetats. D'acord? Apa, foteu-li fora allí el coronamerdes aquest, eh? No.